El convidat que ens acompanya en aquesta nova edició de la Indústria és Futur compagina les responsabilitats com a màxim executiu d'una empresa familiar a punt de celebrar els 100 anys d'història i la presidència del Consejo Intertextil Espanyol, a més de liderar Texfor, la patronal del sector tèxtil a Espanya. Des de fa anys, aquest sector ha estat capdavanter en aplicar polítiques d'economia circular i transformar els seus processos productius en models automatitzats aplicant la digitalització. És un plaer que ens acompanyi Josep Maria Mestres, benvingut. És meu, moltíssimes gràcies. I gràcies per acceptar la invitació. Gràcies, Humberto. Com definiries el moment actual del sector tèxtil a Espanya? En aquest moment, jo diria que, com tota la indústria, estem passant un moment delicat. Delicat vol dir que les circumstàncies geopolítiques i les circumstàncies econòmiques no són precisament les millors, sobretot per la indústria. En aquest cas, fa 4 o 5 dies vam fer una reunió amb el principi de la cadena de producció. La cadena de la producció de la indústria tèxtil comença per la filatura i acaba fins als acabats i als tints. Per tant, vam fer una reunió amb el sector, en el subsector de filats, i són els que, en aquest moment jo diria que són els que més estan patint, i és el principi de la cadena. Això vol dir que hi ha alguna cosa que comença a trontollar molt, perquè, en definitiva, això vol dir que ha baixat molt la demanda. Això vol dir que necessitarà molt de temps per tornar a posar en marxa tota la producció de la filatura. I hi ha una cosa que també és fonamental, i és que el problema fonamental és un tema d'inversió. Ells, els filadors, que és un sector que, com tota la indústria tèxtil, ha fet una inversió important amb el tema de sostenibilitat. En aquest moment, després en parlarem segurament molt més del tema de sostenibilitat, però el tema de sostenibilitat és una part de la fabricació, evidentment, molt més cara, perquè d'alguna manera tot el que és reciclatge és car, tot això necessita una estructura, un procés, i això és una inversió econòmica i en recursos humans important. Per tant, això vol dir que... Perquè val a dir, Josep Maria, si em permets, que hi ha països tercers que són competència que no són sostenibles ni mediambientalment ni socialment. Sí, aquesta és la pregunta que m'estava esperant. Això, després, si vols, en parlarem molt més profundament, però això és cert, és a dir, que al voltant nostre ja es veu que aquí la regulació i les normes que hem posat aquí a la Comunitat Europea són infinitament més fortes que les que fan servir a altres llocs, com per exemple a Àsia. És a dir, i això ho estem notant molt, és a dir, que tota la inversió que han fet la indústria per al tema de la sostenibilitat i per l'economia circular no es veu alineats amb la regularitat o amb la normativa que estan aplicant altres països. Això què vol dir? En definitiva, en aquest moment, si baixa la demanda, el tema de sostenibilitat, l'opinió pública i sobretot el consumidor no té aquesta sensibilitat encara envers la sostenibilitat, encara que ho digui, però no ho fa, perquè evidentment els altres productes són més baratos. En definitiva, al final estem fent trampes al solitari, i és un tema molt delicat. Aquesta és la situació actual, i és una situació que em temo que s'ha encallat, i costarà molt. S'ha de fer una forta inversió en digitalització, hem de fer un esforç en canviar el model de negoci, potser, i hem de fer un canvi d'estratègia. Això ho tenim bastant clar. Quines necessitats té el sector tèxtil de cara al futur? En aquest moment, de cara al futur, el que necessitem és una perspectiva, sobretot econòmica, de certesa. La indústria, com qualsevol empresa, necessita que hi hagi una certesa a nivell no només nacional, europeu, sinó també a nivell internacional. En aquest moment sembla que geopolíticament no hi ha una certesa en res. Per tant, què necessitem? Nosaltres necessitem que d'alguna manera l'administració pública permeti i ajudi a la indústria, no només perquè cregui, i amb això volia fer també una part, un punt i a part. Recordem, per exemple, la pandèmia. En el moment de la pandèmia, les fronteres es van tancar. I en aquell moment tots els països van mirar a veure localment què és el que podia, quina indústria hi havia.
En aquell moment tothom estava mirant els estocs que hi havia de productes, de mascaretes, bates sanitàries, que hi havia en estoc producte d'un sol ús, que evidentment era d'Àsia o d'altres països que no era Espanya o Catalunya. En aquest cas, quan tot això es va acabar, teníem un problema molt seriós, i és els hospitals ens trucaven directament als industrials tèxtils que van agafar, suposo que un llistat, i van començar a trucar preguntant a veure si érem capaços de fabricar producte per bata sanitària i per mascaretes. Això ho vam fer en 15 dies. En 15 dies la indústria tèxtil real, per això és essencial, va canviar tota la seva producció i va començar a ser una indústria no útil, absolutament necessària i imprescindible. Per què? Perquè tots recordem les imatges a la televisió veient els metges amb unes bates que eren fetes amb bosses d'escombraria. Per tant, tot això nosaltres ho vam fer en 15 dies i vam començar a enviar teixit per produir bates sanitàries i mascaretes. A més, a nosaltres ens exigia molt més que tots els productes que venien d'Àsia, perquè nosaltres teníem que passar un control certificat per un laboratori oficial i que ens obligava a passar unes certificacions de transpirabilitat, aïllabilitat, etc. Això ho vam aconseguir, molts de nosaltres vam certificar aquests productes i d'aquesta manera vam fer un esforç monumental per col·lectiu mèdic i sobretot per la població en general. Què vol dir això? Això, i perdona perquè era un punt i a part, això vol dir que en aquest moment la indústria tots sabem que està patint i el tema aquest de la sostenibilitat tots ho tenim molt clar. I la pregunta que em feies, en principi jo diria que hem d'aprofundir, necessitem una inversió que l'administració cregui en la indústria, que pensi que localment és fonamental tenir indústria, no només a Catalunya, sinó també arreu d'Espanya. La indústria és algo que et manté un professional durant molts anys, és un lloc de treball molt estable i, a més, jo diria que ajuda a potenciar el relleu generacional. No és un negoci, sinó que és una empresa, que és molt més que un negoci. A la línia del que estàs parlant, Josep Maria, penses que la nova llei a la que està treballant el govern, la nova llei de la indústria, és un pas endavant per ajudar el sector tèxtil a Espanya? Jo diria que és indispensable. En aquest moment necessitem un canvi. I un canvi vol dir que necessitem reindustrialitzar la indústria. I això què vol dir? Bueno, tenim molt clar que necessitem un impuls. I aquest impuls ha de ser i hem de creure tots en aquest impuls. No només ha de ser una inversió pública, sinó també ha de ser pública-privada. Això vol dir que les mesures han de ser concretes. I això vol dir que mesures concretes vol dir que hem de fer això. És a dir, ha d'haver-hi una estratègia, un business plan. La segona és que això s'ha de fer amb un calendari concret. És a dir, el que no pot ser és allargar un termini, perquè al final, en definitiva, tot el que s'allarga ja sabem què passa. És a dir, no es fa o es queda en el limbo i al final, en definitiva, no arriba aquesta inversió. I la tercera és una planificació, un pressupost molt clar. És a dir, la nova aquesta llei d'indústria ha de tenir molt clar que si s'ha d'aplicar, i esperem que això sigui el abans possible, si s'ha d'aplicar amb unes mesures clares i amb un calendari concret. Clar, hi ha coses que no poden passar, és a dir, nosaltres no podem estar, la indústria no pot estar mirant a veure què passa amb la gràfica de l'energia. És a dir, nosaltres necessitem una energia a l'abast, és a dir, una energia que sigui fiable i amb un cost que sigui raonable. Quan diem raonable vol dir de mercat, però de mercat en general, és a dir, el que no podem pagar és molt més energia que altres països que són competència nostra, perdem competitivitat. Això és lògic. Després, necessitem donar-li la volta al tema de que hem de fer que la indústria sigui atractiva. I això vol dir que necessitem aquest relleu generacional i necessitem professionals que realment creguin en la indústria. I això hem de fer un esforç perquè els joves s'apropin a nosaltres. I la llei d'indústria hauria de ser un mecanisme que ens ajudés
a publicitar, a fer una narrativa concreta i que sigui un reflexe de que la indústria és una empresa de futur. Tinc entès que demaneu com a patronal que el govern espanyol es comprometi al 25% de compra pública sostenible. Sí, això, com diuen, t'agraeixo la pregunta perquè en aquest moment sabem que el govern ha decidit no, intenta impulsar una inversió de 10.000 milions d'euros per al tema de defensa. Clar, aquí nosaltres vam perdre una oportunitat enorme que va ser després de la pandèmia. Era el moment per obligar, entre cometes, era per fer un esforç i perquè, d'alguna manera, tots els contractes públics, les licitacions, un percentatge d'aquesta fabricació de productes sanitaris es quedés aquí a Espanya. Això hagués sigut per nosaltres un punt d'inflexió. Per què? Perquè obligatòriament la indústria tèxtil hagués fet un esforç per innovar, un esforç per mantenir viva una part de la seva producció amb el tema sanitari. Passa el mateix amb el que volem fer amb el tema de defensa, és a dir, que es quedi una part, com diuen, made in Spain, fet aquí. I això obliga a les empreses a avançar tecnològicament. Això jo diria que és molt important. Estem amb això i intentarem que no passi el que ens va passar amb el tema de la pandèmia, és a dir, amb el tema de producte per producte mèdic. Des de fa temps que el sector tèxtil ha fet un esforç per adaptar-se a l'economia circular. Però què demaneu al govern o als governs perquè aquesta iniciativa es pugui impulsar encara més, reforçar-se i tingui un reconeixement social? Clar, aquí sempre partim de la mateixa base. Nosaltres, i quan dic nosaltres, vol dir la indústria europea ha fet un esforç important i assumim la nostra responsabilitat envers el tema de la sostenibilitat i amb el tema del medi ambient. Però hi ha una cosa que és evident. Aquí, a Europa, només produïm un 10% de producte tèxtil o d'emissions de CO2 que és per culpa o a raó del sector. Això vol dir que el resta, el 90%, es fa en altres continents, en altres països. Això vol dir que nosaltres, a més, ja tenim una reglamentació molt dura de la traçabilitat que es fa amb qualsevol producte que es ven aquí. Que és el que et deia abans de la trampa al solitari. Aquí la indústria europea ha fet un esforç enorme per aconseguir un fil que sigui reciclat. Hem aconseguit que les fàbriques de tintura i d'acabats recuperin un 70% de l'aigua que consumeixen, reciclar-la i tornar-la a posar. És a dir, que tota la indústria està fent un esforç enorme. Clar, quin és el problema? Que les regles del joc són aquestes, però el producte que ve de fora, i tots sabem, no cal que digui marques perquè no és necessari, però tot el que està al voltant nostre és producte d'altres països que no compleixen absolutament en res la sostenibilitat. És a dir, hi ha marques que han començat a fer etiquetes que posa Made in Green o Eco Green o Eco Friendly, i aquest tipus està bé, però falta una narrativa clara, que el govern ha de fer una publicitat d'això. És a dir, necessitem que el consum arribi amb garantia i que es facin una regla que la gent pugui entendre. És a dir, jo no dic que es vegi tota la traçabilitat, perquè això moltes vegades és complicat, però sí que una narrativa que sigui clara de que aquest producte és un producte fet aquí i que realment és ecològic i que realment és un producte que no és nociu, és a dir, que ve d'altres, que està reciclat i que si no està reciclat es reciclarà i que pot durar, m'ho invento, o no massa, 100 rentats. És a dir, que realment no és un sol ús.
Com valores el paper de la Fundació per la Indústria, que treballa colze a colze amb el Consejo Intertextil espanyol i també amb el conjunt de la indústria per reforçar el paper de la sostenibilitat? Aquesta col·laboració és absolutament necessària. És a dir, tot el que significa indústria és sumar. Tenim molt clar que sense la Fundació el Consejo Intertextil estaria coix. Per tant, per nosaltres és absolutament fonamental aquesta relació i tenim una extraordinària relació. Per què creus que l'opinió pública, o una part de l'opinió pública, té una imatge distorsionada de com és, com ha evolucionat i cap on va el sector tèxtil? Bueno, en definitiva, al final, tot el que nosaltres veiem, el que és el volum que mou tot el tema, l'estructura que té tot el tema de les marques de moda, tot el que hi ha al voltant nostre, és difícil de pair perquè que nosaltres ja fem un esforç important i s'està començant a fer a través dels scraps, s'estan començant a fer serios moviments que crec que a partir del 2026 començarà a posar-se en valor el tema de l'escrap a través d'algunes plataformes com revista, etc. I jo diria que la idea fonamental d'això és intentar conscienciar, que és el que he dit abans, que l'opinió pública i els consumidors, nosaltres mateixos, tinguem aquesta, ja no només sensibilitat, sinó que no sigui aquesta hipocresia que realment al final tot és un tema de preu. I per les grans marques necessiten vendre i això és fàcil d'entendre, però el concepte de sostenibilitat, el concepte de medioambiental ha de ser molt més que això, ha de ser una forma de viure. Quin impacte real té en l'economia del sector tèxtil, tant a Catalunya com al conjunt de l'Estat, i quin potencial de creixement té? En aquest moment hi ha més de 130.000 professionals treballant al sector. Això vol dir que és aproximadament un 2,8 del producte interior brut, el que significa la potència de la indústria tèxtil. Clar, això són xifres que realment són xifres molt importants. Tots sabem que a més la indústria és un lloc de treball molt estable i que nosaltres som com el suro, és a dir, fa molts anys que estem permanentment en crisi perquè tenim una competència molt forta de països que abans eren del tercer món, però ara som del primer món, i realment en aquest moment jo crec que és un valor fonamental la indústria tèxtil per qualsevol. De fet, hi ha molts sectors que viuen a través del sector tèxtil i necessiten el sector tèxtil com a part troncal dels seus productes. Cal tenir clar que el sector tèxtil va més enllà de la moda, que potser a vegades ens quedem amb aquesta part finalista. Molt cert. Treballeu pel sector de l'automòbil, per la decoració, per la defensa, per la Fórmula 1 fins i tot. Feu moltíssimes coses que potser la gent no és tan conscient de tota aquesta cadena de valor i l'impacte que teniu transversalment en tants sectors. En quins àmbits d'innovació esteu treballant per donar suport a tots aquests sectors? Per exemple, tot això prové de l'evolució de les fibres. Les fibres és la part intrínseca del teixit. I què vol dir? Hi ha fibres com per exemple el Nomex o el Kevlar. El Kevlar és una fibra específicament per un tema d'abrasió que es fa servir al sector de l'aeronàutica per fer la part del fusellatge, per la part de les ales. Vull dir que és una fibra fonamental que es barreja amb epoxis, que són unes resines específiques. Per exemple, amb el tema de la Fórmula 1, els monos que molts es fan amb un teixit específic de fibra Nomex, que és una fibra ignífuga. Per exemple, el tema mèdic, per tot el tema de les gasses, tema de l'ortopèdia. Per exemple, tot el que significa, tot el que és tema de protecció al tema de l'automòbil, la part de l'airbag, que és una part fonamental del cotxe, el cinturó de seguretat. Són coses que no caus fins que realment no penses, perquè realment
la part més important del cotxe, evidentment el cotxe és fonamental, però la part fonamental de protecció és l'airbag i és el cinturó de seguretat. Casualment ambes estan fetes amb teixit. Clar, no te n'adones fins que no ho veus. Per exemple, el sector mèdic és el que hem parlat, les mascaretes, les bates, tot el que és tema de protecció, les gasses, que això és algo que és un intangible perquè ho toquem sempre, però no només és roba. No tenim consciència que forma part de la indústria tèxtil. Exacte. Pensem que surt, però no, això és una fabricació amb un taler, amb tot la cadena de producció i tot el procés que necessita. Parlem ara de l'empresa que lideres, una empresa familiar a punt de complir els 100 anys, perquè es va fundar el 1926, la va fundar el teu avi. Sí. José Mestres Carcereny, exacte. Que us dediqueu sobretot a teixits tècnics. Com va començar la història de la vostra companyia? Això va començar... El meu avi va estudiar a l'Escola d'Enginyeria del Carrer i va tenir... Que per cert és preciosa, eh? Sí. Una escola meravellosa. És molt maca. Va començar allà i, suposo que li va picar el tema del tèxtil perquè ell no provenia del tèxtil, la seva família era una família que no feia aquesta activitat i ell va començar i va posar la primera fàbrica petita, la va posar al costat, al carrer Quevedo, en el barri de Gràcia, i allà va posar una nau, que hi havia espai, i a poc va creixent, va anar creixent, i va començar amb productes de ràfia, que és un semipolipropilè, que feia sacs i feien coses, i com després als avatares va començar el tema de la guerra civil, ell, a poc la producció va anar encaminant el tema de coses d'indumentària d'exèrcit, d'arma, i a partir d'aquí va aprofundir en fibres de la part sedera, per això nosaltres estem a la Federació de Sedera, i llavors va començar a fer teixits de nylon, que és una marca registrada, i teixits de polièster. A partir d'aquí, l'empresa va començar a créixer, perquè hi havia molta demanda en aquella època, i la producció era local, la gent creia en la indústria, i als anys 60-65, el meu pare, que ja estava, que després el meu pare va estudiar a Terrassa, Enginyeria Industrial Tèxtil, i ell va traslladar la fàbrica perquè ja no tenia espai al barri de Gràcia, i llavors la va traslladar al Clot. I allà va reorganitzar tota la planta. El meu pare ja tenia una altra perspectiva, una estratègia diferent. Jo no diria que era més empresari, però enfocava molt bé l'empresa amb el tema econòmic, això era fonamental. Ell va estudiar a IES també, per tant, ja s'havia plasmat i ja tenia aquest vernís econòmicament parlant, per tant, la seva perspectiva era diferent, va canviar l'organització, el tipus de client, va diferenciar diferents segments de mercat, i això va continuar fins que vam estar fins a l'any 2018 allà. I després ens vam traslladar a Zona Franca. Jo vaig començar, després també vaig fer la carrera d'Enginyeria Industrial Tèxtil, i jo vaig començar després de, em sembla que va ser, després de les Olimpiades. Després de treballar 3 anys fora, amb una empresa que era molt important, que era Sati, i vaig estar allà, vaig començar l'any 92, i jo li vaig donar un altre enfoque, vaig veure que potser la part fabril era important, però no tant com la part comercial. Jo vaig canviar una mica el que és el producte, vaig passar de lo que feia el meu pare, que el meu pare feia, va arribar a un acord amb una casa, amb una empresa molt important francesa, que es deia Rompolen, que fabricava un tipus de polièster que era el tergal, el famós tergal, i ell va aconseguir tenir el tergal semi-exclusiva aquí a Espanya, i ell va produir, el tergal era un tipus de polièster
que era d'alta tenacitat, era molt resistent, i a partir va començar un camí amb el tema de vestuari professional, vestuari de protecció. Jo vaig agafar aquell camí i vaig intentar donar-li la volta, aprofundir més, innovar en processos i avui en dia l'empresa funciona. Tinc també, s'ha de dir, el gran recolzament de la meva germana, que porta tota la part financera, que és, jo diria que tan important com la part comercial. La part financera és fonamental i si no tens pulmó financer realment no pots acometre cap tipus de projecte. Quins són els teus reptes a curt termini en un context d'incertesa del sector tèxtil a Europa, no només a Espanya? A veure, a curt termini, en aquest moment, el que nosaltres intentem i hem d'aconseguir és mantenir l'estructura que tenim, que això és fonamental per continuar. La segona és intentar innovar, és a dir, nosaltres li estem donant una perspectiva nova al tema de l'empresa. Creiem que hem de canviar el model, l'hem de digitalitzar molt més, hem de canviar algun procés amb el tema de lo que és l'estructura de vendes. En definitiva, estem en un altre món. Josep Maria Mestres, president del Consejo Intertèxtil Espanyol i president de Texfor, la patronal del sector tèxtil a Espanya. Moltíssimes gràcies per acceptar la invitació de l'Indústries Futur. Al contrari, t'ho agraeixo moltíssim, ha sigut un plaer. Igualment. Gràcies per tot. I a tots vosaltres us convido a seguir-nos a la propera edició de la Indústries Futur. Fins aviat.